Vosaltres el que heu de tenir clar és que passeu a ser uns mariners més d'una tripulació a on esteu a les seves ordres. Sobretot amb els temes dels llocs on us han fet. Hem de fer cas a... Sí, però que sí que hi ha un moment durant... Hem de fer cas al jefe. Sí, exacte, i és així, depèn de cada un en cada. Aventures. Aventures, molta pesca, que pesquem molt. Sí, que sigui el dia que més peix Què dius? hi hagi, no? Que la xarxa quan surti... Vagi a rebossar, que puguem veure molta varietat. Va, 3, 2, 1... Per arrencar, en teoria fins a les 7 del matí no podem començar, no surt a pescar. Sortim abans, veus? Ara fa la sirena. Ara! Ara és la carrera, això. Ara serà la carrera. ¡Vamos que podemos! ¡Venga que te puedes! ¡Venga que nos vamos! El que arriba abans sí que té el lloc. I ja no anar a pescar allà mateix, el que arriba abans és el que... feina, que sempre el temps ben marcat i saps, que sempre està tan picant en tot, igual que el radar abans eren uns tràcers que eren una caixa i eren un visor. Ara hem tirat la xarxa, a veure què trobarem quan ens surti. Quan ho vessen tot, ai, mira aquí, això, aquello. És com quan passen els reis, no? Mira què m'han portat. No saps el que és, però hi ha moltes coses. Ha sigut molt xulo, perquè ha sigut veure tota una muntanya de peixos i era com trobar un tresor, a veure què hi hauria sota, no? Ai, mira, un rap! Ai, mira, que aquí hi ha una estrella! Ai, mira, un pop gran! Clar, com més anaves trobant, més coses anaves trobant. I vaig veure que hi havia aquesta possibilitat de viure un dia amb ells, amb els pescadors, amb el patró, i la veritat que de moment portem migdia i molt bé. Hem tret una xarxa més o menys plena, fluixeta, en farem 2 més, a veure si tenim més sort les properes. Sí, ho recomanaria i tant. Jo ara he tingut nervis de tornar a veure què hi ha a la xarxa. Sant Pere, un gall, aquí hi ha un gall. Sí, però el veig tant. Sant Pere. Mira! Aquest està guapo, eh? Dile hola. Hola! ¿Qué es eso del periódico? Home! Ah? Doncs crec que ha sigut una aventura. Hi ha tot aquest món del peix, el pescador m'agrada i coses que havia vist a la tele i vaixells que anaven a l'aventura del mar. Pensava, oh, que divertit, tan sols un dia fer una jornada més, no? I al haver-hi això, aquesta oportunitat, i doncs va, sí, ho hem de provar per un dia ser marinera, pescadora, triadora de peix i el guatega que ens fumarem, perquè ens el menjarem, eh? Una mica de peix fregit, una mica de llucet, anxova, camarlans, rap i moixons i aranyes. Una mica del que hem pescat.